El meu nom és Tomàs i curso segon de batxillerat a l'Humanístic i penso que l'Escola Verge de la Salut ens ofereix un sistema educatiu centrat en l'atenció personalitzada de cadascun dels alumnes. Hola, jo soc l'Aitana, curso segon de batxillerat humanístic i l'enfocament que té l'escola ajuda a crear una relació molt estreta entre els professors i tutors amb l'alumnat, que els guia al seu procés d'aprenentatge i a més els ajuda a conèixer les seves fortaleses i les àrees de millora. Hola, soc la Núria i estic cursant segon de batxillerat a l'itinerari científic. Els professors d'aquesta escola ens proporcionen una molt bona orientació acadèmica basant-se en les nostres aptituds i els nostres interessos. Jo em dic Carlos i estic cursant la branca tecnològica i gràcies a aquesta orientació que et donen els professors tens un ventall d'opcions molt major a l'hora de decidir cap a on vols determinar la teva carrera professional. Hola, soc la Martina, estudiant de segon de batxillerat de la branca social i penso que aquesta escola, a més d'oferir aquests àmbits acadèmics mencionats anteriorment, ofereix també un àmbit càlid en el que pots crear bones relacions tant amb el professorat com amb els altres alumnes i aquestes relacions poden ajudar en el creixement personal de cada alumne. Hola, em dic Daniel Martín Postió i estic cursant el segon de batxillerat en l'àmbit social. No només ens ajuden en l'àmbit acadèmic, sinó també en el procés personal, ja que ens ajuden a afrontar els reptes del futur.